la dreta tant és o per l'esquerra tant hi fa. Pels quatre cardinals o la rosa dels vents, tots els camins et porten al cent, Diana al cent. La vila del Vendrell, capital cent, ets capital i prou bé que t'escau. Ha esdevingut el somni fet real. Quan la mimosa és groga i la malla és florit, l'hivern és finit, de la primavera riu la cadernera ve queixarit. Beu aigua de l'Ametlla de les quatre fonts, brois de tomobí, el càntir ple i a la bota bon vi. Per sota el pom del Pardo s'hi tragina el vi, el blat i l'ordi o la farina. Per sota Canapeles enfilo al carrer Major, flairant la bona olor de carro fina. Pujant pel carrer Major, venint pel carrer del Mar, corrent pel carrer del Peix o al carrer Alt. Som a la plaça Vella, som el mànec del món, no n'hi ha cap més com ella, vet aquí ves per on, traca de foc, festa major, que encén el campanar de nit, que es patela fort de dia, per anunciar la nova tothom. Que el Vendrell és la capital cent, la millor vila del món.